En Joan Ramon Martínez va néixer fa 59 anys a Almeria, però des dels 8 viu a Terrassa. Amb estudis d'electricitat, va treballar primer de manyà i després d'especialista en aire condicionat. Gràcies a una casualitat, va entrar en contacte amb el món del pessebrisme i a partir d'aquí amb la pintura, l'escultura, el teatre i finalment la música. Tota aquesta amplíssima trajectòria artística l'ha fet mereixedor del Premi Terrassenc de l'any 2014. Avui, al Quarto de Reixa, parlem amb Joan Ramon Martínez. Joan Ramon Martínez, què tal, com estem? Hola, bona tarda. Joan Ramon, no? Joan Ramon. Hola, bona tarda. Molt bé. Tenim 25 minuts, però moltíssims temes a tractar. No sé si ens en sortirem. Però ja que estem a 22 de desembre i sembla, pel que veiem per la cara, que no li ha tocat la grossa... No. Comencem parlant de pessebres, que m'imagino que a aquestes alçades ja el deu tenir fet, no? Des de quan el té fet? Bueno, el pessebre el vaig acabar a casa aquest diumenge, ahir a la tarda. O sigui, no... La neta. O sigui, última hora, una mica. Sí, perquè esperava el diumenge, que és quan ens venen els fills a casa, i amb la neta doncs, vam fer el pessebre. Molt bé. Vostè, el pessebrisme, no és pessebrista de jove, ni ho ha agafat de la seva família, sinó que vostè ho va descobrir a Rubí. Expliqui'ns com va descobrir el món del pessebrisme, entre cometes, professional. Bueno, de nano havia fet el pessebre de casa normal, allò que es fa a les cases, i un bon dia vaig a Rubí a arreglar una màquina d'aire condicionat, on s'estava preparant l'exposició de diorames de l'agrupació de pessebristes de Rubí, i veig que hi havia allà com unes paradetes, tot un muntatge, que muntaven unes estructures i a cada lloc hi havia un diorama, que és el que vaig conèixer després, i em va cridar molt l'atenció doncs, que hi havia coses mecàniques, vull dir, unes figures enganxades amb unes cadenes i feien uns moviments, anaven les figures d'un cantó a l'altre. Una mica de formació professional, no? Exacte. Llavors això em va cridar molt l'atenció i en aquella època jo tenia el Xavi, el fill gran, que tenia 3-4 anys, i vaig dir, coi, faré un pessebre pel nen. Però crec que me'l vaig fer per mi, perquè amb un nen de 3 o 4 anys, si li poses figures que anaven amb una cadena una mica encarcarada, el nano allò ni ho entendria, no? Ni un pessebre normal tampoc, amb aquella edat. I llavors començo a fer el pessebre, i faig el primer any, lo baixis de casa amb una fusta plana, i el segon any doncs, ja faig un àngel que fuig, unes figures que corrien, un riu que hi havia peixos que se'ls passava la bomba de l'aigua i els triturava, vol dir, i el meu sogro, que ell sí que coneixia l'agrupació de pessebristes de Terrassa, jo no havia vist mai els pessebres de Terrassa, doncs em diu que ha presentat el pessebre a concurs, el concurs de pessebristes. El meu, el que jo havia fet a casa. Aleshores, doncs, aquells senyors de l'agrupació de pessebristes, llavors, doncs mira, com que ho hem estat recordant amb el Quico, allà conec, em venen a veure el pessebre, el Jordi Simó, el Joan Cortada, la Núria Garcia, em venen a veure el pessebre, i bueno, em diuen que bé, que he fet molta feina, que tal i qual, al fons hi havia una muntanya encarcarada que era Sant Llorenç, i aleshores, doncs, bueno, doncs molt bé, doncs que continuï treballant i l'any que ve... Però no hi ha premi. No va haver-hi cap premi. Llavors, a partir de quin aprem? Llavors, dic... Bueno, vaig a veure què fan ells. I, esclar, quan baixo allà a l'agrupació de pessebristes, veig que del que jo havia fet, del que feien ells, no s'assemblava en res, però, esclar, jo dintre de la meva ignorància, l'any següent la faig més grossa. Me'n vaig a una altra habitació de la casa, trec la porta, li poso un vidre, poso una finestreta com el que havia vist al Sant Espírit, i allà faig un pessebre gran. Ja amb diferents nivells, també amb aigua, figures que pugen, llums que baixen, i el meu sogro el torna a presentar a concurs, i venen, i no hi ha premi, però bueno, el premi ha vingut després de molts anys. Em conviden a formar part de l'agrupació de pessebristes, m'inviten al curset que feia amb Jordi Pi, que va ser el mestre de l'Escola de Pessebristes de Terrassa, i a més, que va deixar. I aquí faig un curset a l'Escola d'Arts i Oficis. Aquí n'aprenc
la tècnica del que era la perspectiva, el punt de fuga, la perspectiva de volum, de color, ho aprenc treballant amb ells, començo a treballar amb l'escaiola i aquell any doncs, m'ofereixen la possibilitat d'estrenar-me com a pessebrista i faig un dels 6 pessebres que hi ha en el passadís. Molt bé. I faig un primer pessebre que era d'Horta de Sant Joan, no, Sos del Rei Catòlic, amb el Jordi Pi, em venia a casa de tant en tant, em donava un consell i en aquell pessebre faig una farga. No faig el Sant Josep de la Fusteria, i faig una farga perquè havia vist la farga del Martinet de Ripoll i allà reprodueixo un martinet amb un embarrat, una manxa bufant la fornal i una mola que donava voltes i aquí faig un pessebre que l'any següent, en el 92, estarà exposat a la Mostra Internacional de Pessebrisme d'Olot i amb TV3, amb les notícies, quan donaven la informació d'aquella mostra de pessebrisme internacional, el seu pessebre. Puc dir que tinc el vídeo gravat d'aquell programa, d'aquells informatius de la televisió, que surt el pessebre d'en Jordi Pi, el meu amb l'embarrat aquell i funcionant aquella d'això, i, bueno, i des d'aleshores doncs, faig molts anys pessebre. Molt bé, anem avançant. Vostè era manyà, especialista en electricitat, etc. Pel que hem vist, la part que li va agradar més amb menys d'entrades, els artefactes, artilugis, etc. Correcte. De totes formes, avui en dia, amb tot el que ha après, amb què es queda del pessebrisme? Quina part li agrada més? Les figures, el modelatge, els complements, bueno, els artefactes aquests? Llavors, un cop que començo a veure el que era la pintura a l'oli, que jo no havia treballat en pintura a l'oli, perquè de nano a casa no podien comprar pintures a l'oli, doncs començo a agafar-li molta estima a la pintura i tinc la sort de conèixer amb Saza, un altre pessebrista, que s'ho m'ofereix ajudar-me amb un pessebre oficial. Jo feia el 85, feia el pessebre oficial, i el tenia bastant atreçat, 3 setmanes abans. El Saza se m'ofereix ajudar-me a pintar, allà el conec i em convida a anar al seu estudi a Barcelona a començar a pintar. Perquè diu que és una llàstima que amb l'habilitat que ell creia que jo tenia, les possibilitats que jo tenia, doncs que deixés les pintures d'un any per l'altre i no l'aprofita. I ara aquí entra en el món de la pintura. I començo a pintar amb ell, començo a anar al seu estudi, i em començo a sortir bastant bé. Llavors començo a fer un curs d'aquarel·la amb Soriguera, aquí a Terrassa, i allà coneix amb la Teresa Teixidor, que també era aquarel·lista, i un bon dia em diu la Teresa, bé, Joan, he anat a l'Arxiu Tovella i m'han dit que em concedeixen la sala per fer una exposició. Però, esclar, m'han dit que dos pintors era complicat perquè es feien comparacions i aquestes coses, i jo li dic, bueno, doncs com que aquell any havia fet jo un pessebre que era tot metàl·lic. El pessebre que fèiem amb escaiola ho vaig passar a ferro, i eren parets de ferro, portes de coure, les figures les vaig fer metàl·liques també, amb aram, i aleshores doncs li dic a la Teresa, digues que jo la faré d'escultura. Ella parla amb la sala, li diuen que, bueno, que els hi porti alguna cosa, jo els hi demano un plaç d'un temps per poder fer... Ara el veiem aquí en el seu taller amb algunes de les seves obres. Ah, està bé, sí, molt bé. I allà preparo una exposició amb ella, amb un any vista, amb la que vaig presentar una torre d'en Palau. La torre del Palau vaig fer una reproducció que fa 90 centímetres d'alçada i 22 de diàmetre. Aquí tinc la sort d'anar-hi quan s'estava fent... restaurant la torre, parlo amb l'Antoni Moro, que era el d'això, i li dic que si em deixa pujar la torre, i vaig quedar molt sorprès perquè dels merlecs de dalt de la corona de la torre, com que jo havia fet una foto des de la plaça Vella, jo els comptava amb la mà i en sortia un número i amb la meva torre té un merlec més o un de menys. També s'ha de dir, també s'ha de dir. S'ha de dir perquè vaig dir, bueno, no ha sortit pas tan malament. Anem, que el temps ens corre, al final ens quedarem sense temps. És que abans li he preguntat, del pessebre amb quina part vostè es quedaria? Les figures, el modelatge, els complements, els fons, molins, etc. El primer que t'entra és el modelatge del que és la construcció, que normalment eren construccions urbanes.
M'entens? Nosaltres fem una construcció urbana d'una població que hem vist i després adaptem doncs, motius religiosos del, de la vida i naixement de Jesús. Llavors, en allà representem, a part del naixement, òbviament, fem doncs, una nit de reis, fem fugida d'Egipte, fem la visitació, m'entens? Fent l'anunciació als pastors. I llavors jo em quedo, no em quedo com a professional, com a, entre cometes, com després venia al món de l'art, em quedo més amb la pintura i el modelatge que trobo en quant al guix i l'escallola. Però, òbviament, jo hi entenc que hi ha dues parts dintre del pessebrisme, que és una, la part del pessebre artístic, de lo que és un diorama en perspectiva, i un altre, el motiu religiós, que òbviament no ho podem oblidar. Dintre del món del pessebre hi han unes petites escultures que són verdaderes obres d'art. Hi ha l'escultura de Castell de Palillo, que allò són escultures per treure's el barret. Escolti'm, caganer o sense caganer? Vostè, jo, a la catedral pocs caganers veiem. No, és que el caganer jo crec que és una figura comercial i no és una figura, és una figura simpàtica per tenir-la en el pessebre de casa, però òbviament no és una figura ni artística ni tampoc religiosa. Vull dir, és un motiu català. Parlem del caganer, d'aquesta figura tradicional. No sé si recorda fa un parell, tres anys, o potser ja quatre, una polèmica a l'Ajuntament, amb el pessebre oficial de l'Ajuntament, perquè les figures no eren ben bé les tradicionals de l'època i del lloc, etc. Què en pensa vostè d'aquest? El pessebre ha de ser tradicional? Bueno, això té dues lectures. El pessebre, com a tal, hauria de ser tradicional. Però si entrem en el pessebre artístic, després ja és una lectura molt diferent. Clar, jo tinc el cor dividit com a escultor i artista que treballa el ferro i no fa la figura, diguéssim... Clàssica, m'entens? I com a pessebrista. Com a pessebrista, em poso al lloc dels pessebristes i reconec que els pessebres que s'estan fent d'uns anys aquí, els meus companys, són els pessebres que defensaria més. Sí, d'aquells dos o tres pessebres, no sé quan se m'han arribat a fer, li va agradar algun que li realment agradés, com encara que fos com a artista? Bueno, com a artista es va fer el pessebre que va fer el Dani Soto amb Ferrus Climent, que van fent unes figures de ferro que eren molt planes, de tamany quasi, més que tamany natural, que era el pessebre clàssic. Simplement no eren figures en tres dimensions, eren bastant planes, però era la lectura amb Sant Josep, la Mare de Déu i el nen. Recordo, suposo que és el que es va fer més polèmic de tots, que era aquell el del banc, estaven en un banc i un paraigües, que era una, sí, representava que una mica... Hi havia el gat, el banc i dues persones humils. Si ho agafem des de la part de que Sant Josep i Maria es van trobar al carrer, que no tenien a on anar, doncs aquelles persones que estaven sota un paraigua xapluc amb un banc, també un exemple. Ara, si això culturalment ho has d'explicar a la canalla, és clar, es confonen les coses. Potser a la canalla, en el col·legi, li explicaven Sant Josep i Maria, el nen, la mula i el bou, i llavors anaven allà i trobaven un matrimoni, una parella, amb un gat i assegut amb un banc. I això els pot deixar fer un xoc. Però sí que reconec que artísticament, a vegades, és molt fort criticar una cosa o una altra, perquè si jo em poso del costat només que dels pessebristes, estic dient que tot el que jo estic fent tinc un altre criteri completament diferent. Vostè, ara parlem una mica de l'escultura. Abans dèiem al seu taller i algunes de les seves obres. Vostè fins i tot va arribar a presidir l'Agrupació d'Escultors de Catalunya. No, i ho soc president. Encara ho és? Ho soc president de l'Associació d'Escultors de Catalunya. Va obrir una mica l'agrupació... Aquí vaig arribar jo en un moment que no era molta gent. L'Agrupació d'Escultors de Catalunya neix en el Passeig de Gràcia amb l'Associació d'Artesans i funden l'Associació d'Escultors de Catalunya.
Llavors, allà ho estava presidint la Lluïsa Franc, jo arribo en un moment de mà d'un pintor escultor de Sabadell, Tino Izquierdo, i bueno, quan la Lluïsa diu que deixa l'associació d'escultors perquè marxa a Sants, a les cotxeres de Sants, al col·lectiu d'artistes, doncs bueno, jo m'hi fico allà, m'agafo, i bueno, per coses de la vida, un bon dia em truca un senyor, Lluís Bantí, que està a la Bretanya francesa, que és un escultor de Calella de la Costa, i aquest xicot diu que, bueno, que s'havien posat en contacte els escultors de la Bretanya francesa, d'Irlanda i del País de Gales, i volien fer una exposició amb els escultors d'Astúries. I de Galícia i de la part que diguéssim... com es diu ara? Del nord, no surt, del nord, diguéssim, no? Llavors, no aconsegueixen res i a través d'aquest Lluís Bantí doncs, posa en contacte amb l'Associació d'Escultors, ens fa la proposta i cap allà anem amb una furgoneta a fer un intercanvi cultural i es posem a la Bretanya francesa i després inclús els vam anar tres cops a la Bretanya i els vaig portar aquí al Social de Terrassa, vam fer una exposició amb 170 obres i hi havia representació de la Bretanya francesa, del País de Gales i d'Irlanda. Escolti'm, és que ara seguirem parlant d'escultura, de pessebres, sí. Moltes coses, que ens queden 10 minuts i suposo que també vol parlar de teatre i almenys una mica de música. Molt bé. Anem a la seva època com a actor, ja t'he explicat una mica com, per sobre com anar. Ara aquesta mateixa setmana tindrem la 9a temporada del Conte de Nadal. Vostè interpreta correcte. Aquest personatge del senyor Scrooge, aquest personatge agarrat, no, podríem dir, se li presenten uns fantasmes i al final una mica es torna bona persona, entre cometes. Aquesta setmana em sembla que són 7 o 8 representacions i se n'han fet 30, 40 al llarg d'aquests 9 anys. Moltes, ara no ho sabria les que porto. Vostè va començar en el món del teatre de Tramoia, no? Sí, sí, els primers contactes van ser amb la Tramolla. I d'aquí ha anat fent, no? Llavors va passar a fer escenaris, llavors com... Bueno, per això l'escenari ve també dels pessebristes. Clar, bueno, tot va, un cop entra en aquesta dinàmica... Ja va. Sí, sí, sí. Amb què es queda? De Tramoia, d'escenògraf, de... Bueno, aquí també haig de dir moltes coses. Jo entro a l'escenari com fent escenografies, després de que de nano havia fet de Tramoia, ajudant de Tramoia, doncs entro a fer escenografies i començo a fer d'actor i com que sóc una persona molt egoista i no puc estar quiet, doncs sempre dic que primer és l'escenografia i després com a actor. Però la veritat és que si em diguéssim... escolta'm, aquí pots fer o d'escenògraf o d'actor. Què faria? Ostres, em fotrien amb un gran compromís. Aquí el veiem de senyor Scrooge, aquí al Conte de Nadal. Què li anava a dir? D'obres n'ha fet moltíssimes, no les podem repassar, però bueno, és que en repassaríem la Caputxa Vermella, l'Illa del Tresor, la Volta al Món, Majòrica també, el Sopar dels Idiotes, amb dirigit pel company Oriol Carreras. Oriol Carreras. I la darrera, fa 4 dies, la filla del mar. També vaig fer escenografia i un paper molt maco. Quin paper? De tots els papers que ha fet, no sé si em va dir un paper concret, però quin tipus de registre es troba vostè més còmode? Home, jo ara haig de dir que el millor paper que crec que, o el que més m'agrada és el de l'Scrooge, perquè que passis de ser dolent, entre cometes, a ser una bona persona, això és molt maco. Treballo amb molta canalla, que ens podríem sorprendre, sense anar més lluny. Aquest diumenge una nena de 4 anys a l'escenari no li vaig saber contestar, em va deixar callat. Jo vaig veure aquella nena agafadeta de la mà d'un altre i jo pensava que només que feia de figurant aquella nena. I jo començo a parlar i em contesta aquella nena, però molt picat, i em va distreure, però vaig aguantar el tipus. Però la segona vegada que em va entrar a saco un altre cop, però picat, pam, acabo de parlar i em contesta, vaig tallar el meu diàleg i me'n vaig anar a fer-li un petó. Això és... Això omple. I després, doncs, dintre d'aquest d'això, no sé si és perquè l'última obra que he fet ha sigut La filla del mar, el paper que em van donar el Xavi... Una mica de padrastre, no? Sí. De protector, no? Exacte. De fer de l'avi Baltasanet,
és un paper molt maco i molt dolç. I jo li he posat molta voluntat i crec que d'unidor que ha sortit bé. Comentem que vostè, el Conte de Nadal, i sobretot les darreres hores on ha participat, ho fa de la mà de la companyia 34 passes. Sí, correcte. Està acollida en el centre parroquial de la Santa Creu, que és una mica on es va reenganxar el teatre. Exacte. Que vostè havia fet de Tremolla. Exacte, sí, correcte. S'hi ha reenganxat ara de tard, de fa 15 sí. anys, no? Exacte. Vull dir, la companyia 34 passes té 10 anys, farà 10 anys l'any que ve. Abans de la companyia de 34 passes vaig fer 3 anys de Sant Josep, a la Sala Crespi, amb el Panteatre, i l'any d'abans amb el Panteatre havia fet Majòrica amb els components que després van ser els que van formar part d'ells, van formar la companyia 34 passes, entre ells jo. Alguna que li hagués fet gràcia, o que li faria gràcia, alguna obra que li faria gràcia estar com a actor? No ho sé, perquè saps què passa? Que com que jo m'enganxo en el món del teatre molt tard, tampoc sóc un gran entès. Una d'aquestes més populars que coneix. La literatura, m'entens? No una obra concreta, un tipus de personatge. Em faria gràcia fer aquest paper, que no ho he fet. Bueno, jo dic que, com que sempre em toca, per la meva edat, a començar tard, sempre faig de persona gran. Els papers que em donen també de persona gran. Encara que el Sant Josep ho vaig fer bastant gran, però també era un paper també molt dolç, fer de Sant Josep també, doncs poder, ja no tinc l'edat, però potser un paper sèrio de mig galant també m'agradaria. Jo el veig fent l'auca del senyor Esteve, també. Ah, sí, també. Ja, proposi-ho. I aquí em va dir, cony, podries fer del Pinocho, de l'avi de Pinocho. Ah, també del Gepetto, també. Del Gepetto. Mare, també. Del Gepetto, també. Doncs dic, bueno, per què no? Pues sí, també. Comprem sí, les dues, la del Gepetto i la de l'auca del senyor Esteve, també, sí. També li proposo, a veure si la fa arribar. Sí, sí. Escolti'm, del teatre també ha passat a la música, on forma part d'un grup justament amb la seva dona i amb algú altre, sí. Que es diu Saparranda. Saparranda. Aviam, això de la música... Bueno, això de la música... Jo... Això ja és un hobby, ja, sí, per jo acabar... Jo de jove em cau una guitarra a les mans. Tot això que he anat fent, tot és autodidacte. Vull dir que lo de la guitarra també. Començo a fer el que diem, tocar la guitarra d'orella. M'entens? Però vaig a treballar, quan començo a treballar de manyà, doncs hi ha un company que fins aquest dissabte passat encara vam tocar junts perquè vam haver de substituir a una gent que havia de fer un bolo aquí a Campalet. Doncs a l'Esteve Domingo, ell treballa en el Toro Grau amb l'empresa que jo vaig començar... Jo vaig començar al Villaró, salto al Toro Grau i és l'última empresa que treballo de manyà i després passo al Fred. Doncs aquí treballa l'Esteve Domingo, que és músic, i amb aquest doncs jo li vaig a casa seva que m'afini la guitarra, perquè jo no en sabia afinar la guitarra. I ell em comença a afinar la guitarra i comencem a passar l'estona a casa seva i és quan comença a l'època de la nova cançó. Però nosaltres comencem a fer molta cançó protesta. Molt bé, bueno. Totes les cançons aquelles que venen de Sud-amèrica, el Sapo Cancionero i cançons d'aquestes, i toquem a casa seva, i a casa meva ens trobem, sopem i toquem la guitarra. No? Aleshores començo a cantar la meva dona, amb la meva dona i començo a fer cosetes amb la Mar Salada, que és el director, l'Esteve Domingo. Aquí començo a fer alguna coseta amb un mariachi que tenen ells, amb una banda de cercavila, així tot improvisat, i els hi començo a fer de tècnic de so amb les habaneres, cantades d'habaneres. Aleshores, un bon dia amb la meva dona, que és la que canta bé... Ens queden 2 minuts, eh? Vale, pues, llavors, doncs ara estic a Saparranda, que som a l'Esteve Domingo, la meva dona, i una pianista que hem incorporat, la Montse. És que hem d'acabar, però abans sí que m'agradaria, perquè tota aquesta trajectòria d'actor, artista, etcètera, pintor, etcètera, és el que l'ha fet mereixer d'aquest premi Tarasenc de l'any, que li van lliurar fa unes 3 setmanes, en veurem unes imatges. Què li sembla el fet de que se'l reconegui una persona que, a més, no és ben bé d'aquí, no va néixer aquí? Contentíssim, perquè una ciutat de 200.000 habitants i algo més que et donguin un premi, un reconeixement com aquest, per mi és importantíssim. Reconec que hi ha molta gent a aquesta ciutat que es mereixen premis com aquest. Però, bueno,
quan t'arriba aquest premi, ni penses que és per tu, ni que t'ho mereixes, però ara que ho començo a gaudir, doncs puc dir que he vist que Terrassa, els amics, la gent de Terrassa, doncs m'estimen tant com jo l'estimo ella. Vostè és d'Almeria, deixi'm acabar, amb 8 anys va venir aquí. Té nostàlgia d'aquella terra? Quins records té de quan era petit? I torna sovint? No tinc... Nostàlgia no tinc. Jo crec que sóc... jo vaig néixer a Almeria, tinc la meva germana, tinc germanes del meu pare, tinc tiets, encara i tietes a Almeria, però la veritat que si contem que a Almeria vaig anar a fer la mili per casualitat, perquè després vaig anar a Melilla, però vaig fer el campament a Almeria i després vaig trigar 27 anys en tornar a Almeria. També és veritat que la meva germana ve tot sovint aquí perquè tots els germans estem aquí. Doncs no tinc nostàlgia d'Almeria, però no parlo malament d'Almeria, eh? Però jo crec que sóc més català, sóc més català que d'Almeria. A més, si porto 51 anys aquí i vaig estar 8 anys en allà, jo sóc català. Només m'ha de dir una paraula, eh? Escultor, pintor, pessebrista, actor... Amb què es queda de tot el que he fet? Terrassenc. Terrassenc, no sé què donar. Sí, perquè és tot un seguit. Això no vol dir que jo, per mi, sempre és el moment que vic. Aquest moment és molt important i quan estic a dalt de l'escenari, doncs és el moment més important i quan agafo un pinzell per pintar una escenografia, també. Molt bé, senyor Joan Ramon Martínez. Li demano disculpes perquè l'he hagut de tallar moltes vegades. No, i ara... Donava això per 3 programes, però ja he vist que el temps és el que és i se'ns ha acabat. Moltes gràcies per ser aquí, enhorabona pel premi, ben merescut, ja ho hem vist, i ens veiem... Moltes gràcies. Només dir una cosa, que de ser pessebrista, començar fent pessebres també se'n pot arribar a ser terrassenc de l'any. Ah, doncs ens hi posarem tots, doncs. Molt bé, doncs moltes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres i a la casa. I a vosaltres, doncs ens queda un terrassenc de l'any, que el farem ja passat festes, ja us emplacem a donar bon Nadal, el bon any, i res, que ens retrobem al quarto de Reixa l'any ja 2015. Que vagi bé, fins aviat. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.